Mètodes de planificació pioners per reformular els valors de la planificació per dissenyar i restablir la distribució i l'ús del territori urbà. Es tracta de consultar l'opinió dels ciutadans per saber com satisfan les seves necessitats urbanes i també el temps que els hi cal. Es tracta també d'inspirar la participació pública en el procés d'aprovació de la planificació urbana. Tot canviant els ciutadans, que ja no siguin purament avaluadors passius, sinó que ja siguin socis i dissenyadors amb caire molt actiu. La Lluïsa Marçal, sisplau, és arquitecta, doctora en planificació espacial i urbana, és professora de l'UDG, és doctora, està fent una altra tesi i és la directora de la nostra càtedra Smart City. És una càtedra que està compartida amb l'Ajuntament de Girona. També és la directora del màster de Smart Cities que avui s'ha inaugurat. És una prolífica investigadora que ha fet publicacions, llibres, capítols de llibres i està involucrada molt activament en tota mena d'associacions de caire investigador i en tota mena de think tanks de les Smart Cities. Lluïsa, endavant, sisplau. Gràcies. Abans d'anar amb els conceptes de planificació urbana intel·ligent, voldria repassar una mica la idea, els objectius de les ciutats intel·ligents. Bàsicament són dos els objectius. L'un és tecnològic i el segon és social. L'objectiu tecnològic de les ciutats intel·ligents és fer-les més eficients energèticament, optimitzar-ne el consum de recursos mitjançant la utilització de tecnologia urbana. El segon principi és el social. És la idea de centrar-se en el ciutadà per dissenyar ciutat. Per tant, és una iniciativa que en diem citizen-centric, centrada en el ciutadà, i que persegueix millorar-ne la qualitat de vida també amb la utilització d'aquesta tecnologia urbana. Una mica més abundant en el primer principi de l'eficiència energètica i optimització de recursos, doncs realment un petit guany en eficiència energètica i en optimització d'aquests recursos naturals té una gran repercussió. A Europa, i suposo que a la resta del món desenvolupat, les ciutats acumulen un 75% del consum de recursos energètics. També un 75% de les emissions de diòxid de carboni. Per tant, una petita millora té una gran i important repercussió. En el segon objectiu social, doncs certament el ciutadà és el centre de la iniciativa de les ciutats intel·ligents. Aquestes ciutats intel·ligents han de permetre que la nostra qualitat de vida a les ciutats millori, que tinguem les nostres necessitats urbanes molt més cobertes i millor cobertes, i diria amb pràcticament certesa que és la primera vegada en la història urbana que ens centrem tant i tant en el ciutadà, i no només això, sinó que involucrem pràcticament tots els actors possibles que hi ha a l'esfera urbana. Començant per la indústria, és clar, vull dir, són els grans productors de tecnologia urbana, són els que ens proporcionen les solucions cada dia més millorades i més treballades i que anem implementant a les ciutats. En segon lloc, l'administració pública, com a gran consumidor d'aquesta tecnologia, però no només això. Com ens comentaven ja en l'exposició de 7 principis, l'administració, els governs, són els que han de posar aquesta plataforma jurídica, aquest marc normatiu on edificar ciutat. Si tenim unes bases reguladores de les ciutats intel·ligents competents, realment les podrem fer funcionar millor. La comunitat científica, també molt involucrada en l'èxit d'aquesta iniciativa. Persones que, com jo, pensem o intentem pensar metodologies, solucions i maneres de millorar i d'ajudar aquests dos objectius que han de fer les ciutats més intel·ligents. I finalment el ciutadà. El ciutadà que, com deia, és el centre de la iniciativa, el volem fer content, més content de viure a la ciutat, però també n'esperem un retorn. És a dir, la iniciativa dona molt al ciutadà, però també vol rebre. I què en vol? En volem dades. Dades i informació. Si no hi ha un retorn informatiu,
per part del ciutadà, realment la iniciativa té poques probabilitats d'èxit. Tant és així que es pot afirmar amb rotunditat que les ciutats intel·ligents estan construïdes en informació. La seva base, la seva possibilitat d'existència és gràcies a les dades i com en més sectors, més intel·ligència podrem acumular. Per tant, com a exemple, si només tinguéssim dades del funcionament del trànsit, podríem actuar en aquell àmbit. En canvi, si tenim dades de trànsit, d'il·luminació de carrers, de recollida de brosses, de participació ciutadana, etc., la intel·ligència urbana pot ser molt més àmplia i abarcar més sectors. Les dades també les volem el més en temps real possible. I això és molt important, donat que s'han de prendre decisions contínuament. A nivell urbà, l'administració local, responsable de fer funcionar les nostres ciutats, ha de prendre decisions contínuament. I la iniciativa de ciutats intel·ligents està aquí per ajudar en això. Per tant, si tenim dades en el moment en què volem prendre la decisió i si hem anat recollint dades de forma periòdica fins al moment en què volem prendre la decisió, aquella decisió serà molt més orientada a resultats, serà segurament molt més eficient i, per tant, ens ajudarà a avançar cap en la millor direcció. Per tant, les dades històriques no ens acaben d'ajudar segurament a construir intel·ligència. I encara en la qüestió de dades, les dades també, com més obertes millor, com més accessibles. La qüestió de les dades obertes no només ajuda a guanyar confiança del ciutadà, no només ajuda a promoure la transparència, sinó també permet emprenedoria. Doncs segur que potser alguns de vosaltres teniu en ment algú que, analitzant un paquet de dades, ha aconseguit fer-se emprenedor perquè ha trobat forats de negoci en un determinat sector. O ha vist que hi havia camps de millora que li han permès crear una solució, un nou producte dirigit a les ciutats intel·ligents. Per tant, les dades donen molt de sí. A banda de ser la base de la iniciativa, permeten fins i tot desenvolupament econòmic, creació de negoci i llocs de treball. Vaig ja directament al concepte de la planificació urbana intel·ligent. Amb aquesta base, en aquest context de ciutats intel·ligents, doncs hem de situar-hi aquesta iniciativa o aquesta idea de la planificació urbana intel·ligent. El que volem és obtenir dades a partir del ciutadà. Volem que el ciutadà ens doni la informació per construir ciutat. Molt diferent a com s'està fent la planificació urbana tradicional. Actualment, quan fem, com a arquitecte urbanista, per tant, us ho puc explicar amb molt detall, però n'intentaré fer un resum molt senzill. Quan fem un pla urbanístic, el que fem és agafar els textos jurídics i veure els estàndards urbanístics que ens demana la llei per anar generant els diferents usos del sòl, per anar produint quantitats d'usos del sòl. Aquests estàndards urbanístics són fixes per tot Catalunya, en el nostre cas, perquè és llei d'urbanisme catalana, s'apliquen per igual a totes les ciutats i ens diuen, molt bé, quan fas un nou sector de desenvolupament, per exemple residencial, i preveus tanta quantitat de sòl privat i has d'associar uns certs volums de sòl de zones verdes, d'equipaments, de vials, etc. Aquestes proporcions, aquesta correlació entre sòl públic i privat, aquestes quantitats venen fixades per llei amb el que en diem estàndards urbanístics. I jo en soc molt usuària, de fa molts anys, com la resta d'arquitectes i companys urbanistes. Doncs aquests estàndards actualment, i si no abans, queden una mica en entredit, per no dir que tenen un problema. Aquests estàndards es van dissenyar als anys 70, en època predemocràtica, quan la societat era molt diferent a l'actual, hi havia unes altres necessitats. Van ser pensats pel legislador, fruit de la seva experiència, sense cap mena de dades objectives, i mai més s'han revisat. Per tant, us puc dir que avui estem fent ciutat amb els valors dels anys 70. Una mica dubtós, no?
Llavors, sembla que en aquest context de ciutats intel·ligents és un molt bon moment, com a mínim, per revisar aquesta qüestió dels estàndards urbanístics, ja que per primera vegada tenim molta informació que ens ve del ciutadà, que és el principal usuari de la ciutat i que alhora és a on hem d'enfocar la planificació urbanística, a cobrir les necessitats d'aquest ciutadà. Doncs en això es basa el concepte de planificació urbana intel·ligent, de preguntar-li al ciutadà com ha de ser aquesta ciutat. No preguntar-li a la llei i agafar aquests estàndards i aplicar-los sistemàticament. Preguntar-li al ciutadà com ha de ser aquesta ciutat, quines han de ser les proporcions en aquests usos del sòl. Clar, preguntar-li això seria una mica arriscat, perquè els que participéssiu escriuríeu literatura, no? Jo voldria això i allò altre. No, llavors la pregunta ha de ser una altra, ha de ser molt més quantitativa, molt més dirigida per poder-se processar amb eines d'intel·ligència artificial. I la pregunta que se'ns va ocórrer és, escolta, digue'm, ciutadà, com utilitzes la ciutat amb una distribució 24 hores? Quines activitats hi fas? Però no només això, li preguntem també quines són, o quines voldria que fossin, millor dit, les seves activitats futures en aquesta ciutat. I per contrast, en aquests dos escenaris, en aquests dos resultats de sondeig, d'enquesta, veiem les necessitats no cobertes. Per tant, ja tenim el que volíem. Sabem què no està cobrint la ciutat tal com està dissenyada avui. Llavors, aquest exercici de saber les necessitats no cobertes l'hem de transformar ara, que és el gran repte del concepte, l'hem de transformar realment en usos del sòl, en nous estàndards urbanístics. I per això ens inventem una regla de correspondència, que aquí està una mica, diria jo, la gran formulació del concepte, que és relacionar els usos del temps amb els usos del sòl. I aquest concepte porta associat un algoritme que associa aquestes dues funcions, usos del temps amb usos del sòl. Per tant, aconseguim dissenyar ciutat coneixent els usos del temps del ciutadà, entenent que allà on fem activitat hi hem de generar sòl. I tenint en compte aquesta idea de ciutat, de com el ciutadà la voldria utilitzar, aconseguim aquests usos del sòl desitjats i els que realment han de ser presents a la planificació urbanística i no els estàndards urbanístics de la llei. Per tant, no és competir amb uns estàndards jurídics, perquè això seria quasi com, què els diria jo, modificar la Constitució o pitjor, em puc imaginar. No es tracta tant de competir amb això, sinó de donar eines al legislador, al planificador, valors objectius d'usos del sòl dits pel ciutadà. I potser alguns de vosaltres veu respondre a l'enquesta, perquè de fet aquest pilot l'hem fet en realitat a Girona i potser algú de la sala va participar-hi. De fet, els resultats per Girona demostren que tampoc estem tan lluny. El que estem fent avui en dia, en els plans, tampoc està tan lluny del que el ciutadà desitja. Però sí que hi hauria d'haver una certa osmosi en determinats usos del sòl. Potser, recordo en el cas concret de la ciutat de Girona, el ciutadà està més que satisfet amb els espais públics i diu, mira, tampoc em faltarien tants parcs, però sí que voldríem més sòls dedicats a equipaments. Doncs és tan senzill com fer-li cas i realment repercutir-ho en la ciutat. Per tant, aquesta eina vol ser un acompanyament a la decisió a l'hora de fer planificació urbanística a la ciutat. I ja per acabar, dir que no només ens hem de quedar aquí, sinó que encara podem ser més intel·ligents si hi afegim dades en temps real. Per tant, idealment, què voldríem del ciutadà? Poder-li preguntar més sovint com està utilitzant la ciutat, per poder actualitzar de forma més periòdica aquests plans urbanístics i no només una vegada cada 10 anys
i en el millor dels casos, i fins i tot cada 20 anys. Per tant, realment aquest feedback continu amb el ciutadà ens ha de permetre tenir molt més ajustades a les necessitats que tots hi tenim. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Lluïsa. Realment ha estat espectacular, m'ha agradat moltíssim. Tinc una pregunta. Tu pares de preguntar al ciutadà quin és l'impacte de les noves tecnologies mòbils, el fet que tots portem un smartphone, o gairebé tothom en portarà molt properament, en tot aquest tema. És fent servir les tecnologies mòbils, in situ, que dius en temps real, com es fan les enquestes, no sé, alguna pista, sisplau? El pilot concret que vam fer per Girona, en el cas del concepte de planificació urbana intel·ligent, va ser fet una enquesta que responia via web. Llavors, l'obtenció de dades en temps real entenc que a la pràctica passa a través del telèfon mòbil, perquè és allò, diguem, capturar l'essència del moment, no? Sí. Ara penso, per exemple, en la utilització del Foursquare, per dir, ara mateix estem aquí 150 persones aproximadament, o l'altre dia a la Via Catalana, o un altre dia al camp de futbol. Són tecnologies mòbils instantànies que permeten tenir dades, per exemple. Quanta gent som? De quin tipus som? Sempre respectant la privacitat que toqui. No sé, per tant, realment és important el tema aquest. Molt bé. No tenim temps de més. Pots afegir, perdó, alguna cosa? No. Doncs un altre aplaudiment, sisplau, que anem curts de temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluïsa.